La Jornada és el nou diari en paper i digital per les persones que volem una vida digna. Som feministes. Som les que sabem d'on venim i volem construir un futur diferent. Som les que estimam la nostra llengua, les que respectam el parlar de cadascú. Som les que ja no tenim por. Fem la jornada perquè estem convençudes que la informació ha de ser rigorosa, crítica i honesta. Perquè no volem dependre de bancs ni de grans corporacions. La informació és un dret, no un negoci. Som un diari que respon a la nostra manera d'entendre el món, des de l'esquerra. Som les persones que, decebudes amb els mitjans de sempre, ens unim per combatre la versió del poder amb tota l'alegria. Tu, Jo, Nosaltres, jornada. periodisme compromès amb les persones.